compra en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal. Què tal, bona nit, benvinguts a este casal de Telesafor este matí, a este divendres, previ a un cap de setmana on poc a poc van aglutinant-se les diferents actes festius, fallers, que van programant-se perquè estan ja les falles al voltant dels seus dies, dels seus unes setmanes, millor dit, ja estaran així, així que nosaltres preparem este casal, l'enllestim i convidem a tots els presidents de les comissions per seccions, per a parlar d'aquestes seccions que ens interessen, com és la secció especial, ho van fer l'altre dia també, des de la primera secció, el passat dimarts, i avui divendres volem parlar amb els presidents i representants de la secció segona, molt important de les falles de Gandia, secció segona en la que estan falles de la talla de la plaça elíptica de Lluís Velda i moltes altres que ara presentarem. Anem a començar per els nostres convidats que han volgut estar amb nosaltres esta nit. Comencem amb la meva dreta per Jordi Grau, ell és el secretari de la comissió Falla Plaça Elíptica. Jordi, bona nit. Benvingut. Hola, molt bona nit. Després parlarem de la falla plaça elíptica, que n'hi ha molt que parlar, una falla que ha evolucionat moltíssim en aquests últims anys i ja ens contaràs cosetes interessants. De moment el donem la benvinguda al casal. Perfecte, gràcies. Gràcies per vindre. Qui no coneix a Ximo Barber, ell ha estat molts anys al càrrec de la comissió de la falla Lluís Velda, passeig Lluís Velda, i en aquests darrers anys també ha volgut involucrar-se d'una manera molt activa i esta vegada com a president. Ximo, què tal? Bona nit. Bona nit. A tu ja el coneixem moltíssim i ens contaràs moltes coses que molts de nosaltres desconeixem del món de les falles. I ara anem a per una altra comissió, la falla de Crist Rei. Parlem amb Àlex Gutiérrez, ell és el vicepresident de la comissió Falla Crist Rei. Benvingut, sí, Àlex. Bona nit, bona nit. I per acabar tenim un altre dels presidents, Joaquín Vicente, i és el president de la comissió de la falla Carrer Major i Passeig, una de les emblemàtiques també de la ciutat. Gràcies, Joaquín, per vindre esta nit. Molt bona nit a tots. Parlem, si vos pareix, de la secció segona, una secció no menys important a les falles de Gandia. Anem a començar per la falla plaça elíptica, que, com ben dit a l'inici i al transcurs d'este programa, d'este casal faller, és una falla molt solera i que té una trajectòria increïble i últimament, en aquests últims anys, ha crescut nombrosament, tant com a membres de la comissió, com a també ha crescut molt el monument. En definitiva, ens agradaria, si te pareix, que ens contares, si no ens molestia, què ha passat, quina revolució ha tingut aquesta comissió de la falla plaça elíptica. La veritat és que aquesta evolució ha sigut un colp d'il·lusió i de sort. S'han ajuntat un conjunt de gent jove, molt il·lusionada, moltes amistats, molta gent en comú, que han volgut involucrar-se moltíssim en la falla. La falla ha sigut com un nexe d'unió entre aquesta gent. I clar, tu ajuntes joventut i il·lusió i és un... no pots fallar. Era l'ingredient que li faltava. Clar, no pots fallar. I això ha fet pues, que la gent s'involucre molt, que tinguin moltes ganes de fer feina, d'anar al casal, és com una il·lusió contínua. Uh-huh. Era anar tant a sopars, a paelles, el que siga, com anar a fer cavalcada, com anar a fer... Uh-huh. Això, perquè s'ajunta molta gent, som molt amics, moltes amigues dins de la falla, i això jo crec que és el secret, que no és cap secret, però que sí que és el que ha fet que la plaça elíptica estiga pues un poc en boca d'això que has comentat tu, d'aquesta pujada, d'aquesta il·lusió, de que es sent, la falla elíptica està present, està present. Bueno, hi ha que dir que falta una comissió que no hem nomenat perquè no han pogut vindre al nostre casal, que és la falla de Sant Josep Raval, també molt important, i parlarem amb ells també pròximament en este programa. Però passem d'una altra comissió també molt important, com és la falla Passeig Lluís Velda, una falla que ha estat en secció especial molts anys,
ara està en secció segona, ho he estat pujant, baixant, pujant, baixant, però s'ha estabilitzat. Una falla que té molta gent involucrada, que és una penya de falla i que ahí esteu donant guerra. Ximo, què tal? Bueno, som maquell, poquets, però valents també, com has de dir, però en realitat la falla, com dius tu, està prou, molt estable. Estem en un cicle de renovació generacional. Hi ha molta gent major que eren els fundadors, diguem, de la falla, que en el llarg del temps pues, van fugit, diguem, ja han acabat la seva etapa fallera, uh-huh. I ara estem en un plantejament de gent jove, gent de 20 anys, de 25 anys, o sigui, una sèrie d'amics, sobretot són quadrilles, com bé dir l'amic, quan en realitat són amics que venen a la falla, que comencen per això, a involucrar-se en el llibret, sobretot, que tinguin feina, involucrar-se en el que es va fer a la via de la falla, perquè al final les falles tenen que tindre una renovació. Certes gent com jo, som falles ja un poquet ja un poc majors per estar allà al front de la falla, jo deuria anar al casal en el meu blusó posat amb molts dades soles, ja participar en alguna cosa més i no és cap de president. Jo crec que el president de la falla devia ser un més jove que jo. Ara, jo estic molt a gust de president i molt content d'estar de president de la meva falla, però crec que les falles deuen tindre una successió, diguem, normal. O sigui, no apostes, sinó que ells per si, tota aquella gent fallera que va passant etapes i anys en la seva vida, té que anar ocupant càrrecs en la directiva de les falles fins a arribar a presidents. Uh-huh. Igual que les xiquetes, les dones, sí que tenen molt clar que volen ser reinetes i volen ser, diguem, després, quan passen a l'edat major, volen també ser reina, pues, reina del foc, reina de la festa, no? Reina de la falla. Els homes deuen tindre clar que en una comissió el càrrec més representatiu, evidentment, és el de president, i deuen aspirar a ser president de la seva falla i treballar en equipos per fer això, per portar un projecte endavant de tots. Ximo, tu has estat molts anys a la Federació de Falles, sí. Si no crec mal, crec que el càrrec que ostentaves era de tresorer. Primer del comptador i després vaig ser vicepresident. És a dir, que saps molts de números, també per la teva feina. Podríem dir que hi ha una gran diferència entre el passeig Lluís Belda de secció especial en aquell temps a la falla Lluís Belda que tots coneixem a l'actualitat? Sí, en tots els sentits. A veure, quan es crea la falla passeig Lluís Belda, deu-se compte que són les falles de l'ampliació, uh-huh. L'ampliació de la ciutat de Gandia. És quan s'amplia el passeig, recordeu-se, molta gent jove no ho sabrà, però el passeig eren tres passeigs. Era el passeig Germanies, aquell del dia, com es deia aquell home? No recordo com es deia aquell, Gómez Ferrer, i després Lluís Belda, que avui tot és passeig Germanies. I a partir d'ahir ja no n'hi havia... Aquestes ampliacions han donat peu a que hi hagués una sèrie de gent que no hi havia ningú que tingués la falla per ahir. La falla més propera era Quisrell, que és més antiga, o bé i anar-te al carrer Passeig, carrer Major i Passeig, que clar, queda molt lluny. Llavors és quan es crea aquella falla. Aquella falla es crea en un barri nou, amb molta il·lusió, amb molta gent, dona compte que avui també en l'altra ampliació es té la falla Reis de Codella i té la falla Parc Alqueria Nova, que en realitat, diguem, era en el barri d'esta falla. Aquesta gent, o sigui, hem perdut barri en un sentit de creixement, hem perdut gent major, que s'ha fet major, evidentment, algú desgraciadament han faltat, no? I és normal, però clar, a partir de fa 2 o 3 anys la falla s'ha estabilitzat, en un centre de fallers, i jo, com sempre dic, uno deu gastar-se el que té, no el que no té. Entonces, va haver un moment que dolorosament, perquè estem acostumats a estar en especial, vam tindre que resituar-nos i estar a l'altura. Gràcies a Déu, tenim el casal pagat, no tenim ningú deute i funcionem, diguem, molt positivament dins les nostres possibilitats. Que al fi i al cap també s'intenta no deixar bons per ahir, ni deixar muris per pagar, per voler fer... Estar tranquil, que no? Que en definitiva és el que compta. La gent ha de saber on se'n compta i comptar amb les seves possibilitats. I si pot arribar a 10, pues arriba a 10. Si pot a 12, 12. Jo m'agradaria arribar no a 12, sinó a 48.
però bueno, això no pot ser. Temps al temps. Parlem de la Falla Cris Rei, Àlex. Bueno, tu eres un xic jove, pràcticament estàs descobrint un poc en uns anys la falla, no? Encara que portes molts anys, però sí que és veritat que esta comissió ha sigut molt gran, té molts anys de bagatge en les falles i per supost, ahí en la Falla Cris Rei cada vegada també sou més, heu passat per diferents etapes. Quin també és el secret d'esta comissió en segona secció? Res, la veritat és el que diu Jordi, que és la gent jove que se ve a la falla, fa convoy a la falla i sent la falla com la seva casa. Mm-hmm. Eixe és el secret de les falles, de que estiguen còmodes en el casal, mm-hmm. que s'involucren en els projectes que se porten a cap, ja siga llibre, ja siga teatre, ja siga cabalgada, engalonament de carrer, dona igual el projecte que siga, però si involucren, no? Involucren projectes, sempre n'hi haurà aquesta gent jove que vulgui fer més per la falla i vulgui sentir-se part de la falla. Mm-hmm. Com diu Jordi, imagine que en el vostre cas és igual, no? És a dir, portar a gent a la comissió per a que s'apunte, per a que faci convoy, per a fer grups i tal vegada d'ahir ja començar a créixer. Sí, correcte. A la fi som tots els fallers els que tenim que portar a la gent i que després si la gent porta més gent, ja és el secret de les falles. Mm. Una volta estàs, no, la gent vol repetir, és el que tenen les falles. Una altra falla de secció especial molts anys va ser la falla Carrer Major i Passeig, Joaquín. Correcte. Quants anys en secció especial com Lluís Velda, competiu, a veure qui s'emportava la carabassa, no? Ese quart premi que ningú volia tindre. Eren sempre la falla de Lluís Velda, la falla del Prado, i en alguns anys estava el Jardinet i la falla del Raval, en aquells entonces. Com ha canviat el cubent. Però ara ha canviat... lo que diu Ximo, les generacions van canviant, n'hi ha uns anys que, per lo que siga, en el nostre cas va ser un poc per el tema del mateix carrer Major. Mm-hmm. Nosaltres depeníem molt de moltes negocis que n'hi ha estipulats en el carrer Major i avui en dia quasi tot ja no són negocis familiars, són quasi tot franquícies i grans empreses que no volen involucrar-se massa en tal vegada el que se podria involucrar-se massa en el tema de ajudar un poquet al barri en la falla. Però bueno, han patit també una baixada important de fallers. Ara trobe que tenim un relleu generacional, molta gent de menys de 20 anys que té moltes ganes, que se dediquen en el festival, en cabalgades, en els projectes que fem. I crec que en uns poquets anys encara anirem a una mica tornareu millor. Tornareu una miqueta millor. A ser sí. L'essència del carrer Major. No trobe que costarà molt arribar a lo que va ser el carrer Major, però... Bueno, però si esteu a gust, és el que parlava Ximo. El que parlava Ximo, que n'hi ha que estabilitzar en la mesura de la possibilitat que cada un té. Clar. I nosaltres estem molt bé en la secció segona, és una secció molt bonica, n'hi ha molta competició i la veritat sempre molt igualat tot. I... Bueno, esperem que continuï tot endavant i les xiquetes que estan ara molt il·lusionades en el futur siguin elles el convoy les propulsors. I arribem a fer el que està fent la falla de la plaça Elíptica i la falla de Cris Rei i alguna altra falla que també té molta gent jove que maneja molt bé el tema de l'ambient faller. Però bueno, així tot es tracta de sumar i en les falles, i si un dia es cau baix, a pedreta vas a recolzant-te fins que tornes a intentar estar a un toco. Que difícil, no? És difícil. Poder difícil. Estar ahí, sobretot quan tens un bagatge. La veritat, jo he tingut molt d'apoyo en la falla des del moment que vaig entrar, perquè la meva família eren de falla del Raval, meu abuelo ha sigut president, mon pare ha sigut president, la meva germana ha sigut presidenta del Mosquit. Entonces, jo tinc darrere sempre com una molta sang fallera, però m'ha sigut molt ben recolzat en la falla de carrer Major. Que important és això, no? Ser president o ser membre de la comissió i estar recolzat per la gent que t'aporta, que t'ajuda, no? En aquest any teu o en els anys que estigueu de president, però sobretot tindré el motor d'una executiva, imagina, no? Tindré darrere a moltíssima gent que t'apoye. Un president el que té que fer, per mi, això cada un agarrar la mà del que vulgui, aquests presidents que ho fan tot estan abocats al fracàs. Que, jo encarrego la falla al llom, aquest està abocat al fracàs segur, però abocat al fracàs en tot, no només en la falla en si, sinó en la seva comissió. La falla té que tenir una executiva a fer possible
per lo menos de 14 o 15 persones, o sea, que la gent estiga implicada, i aquesta executiva ha hagut de tenir una feina en concreta i ser responsables de lo que fan. Si tu aconseguixes això, la teua feina com a president és supervisar, dirigir, harmonitzar i, evidentment, de vegades en quant has de fer alguna presidenta. Això és el president. Però un president a Sales, des de luego, te dic segur que va abocat al fracàs. I per això totes aquestes persones que han sigut presidents, que han volgut fer autopols, i els únics que han acabat fent autopols han sigut ells mateixos. Però si no tens un bon equip de darrere, no hi ha res a fer. És impossible. I sobretot també tindre, crec jo, igual m'equivoque, li parle directament a Jordi, uns bons artistes fallers, com aliats. En és el vostre cas, no? Tindre ahí una mirada diferent en quant al monument. Jo sé que la secció segona és complicada, però sí que aposta també molt per el monument. Una cosa que afavorís el món de les falles, no? I Plaça Elíptica en concret ho fa possible. Nosaltres, clar, en aquest sentit tenim la sort de, com a executiva, un poc despreocupar-nos del monument, perquè el tindre a l'artista faller dins de l'executiva, dins de la falla, tindre als artistes és una sort, i com bé el dic, és despreocupar-te. Tu saps que ja tens l'artista i ell encarregat de buscar l'artista. De fet, tal com parlava abans, el fet de jo crec que un poc la secció segona, de tindre, no ser falles en moltíssima gent, el que fa és que l'executiva, estàs 2 anys, però varia, però al final és com una roda, tu saps que la roda torna, el que està de secretari després serà president, i el que està de president, al millor després, el que està de tesorer serà vocal, o el que està de vocal... Sí, però sou el mateix equip, no? Clar, no som el mateix, perquè van canviant, però tu saps que si són 70 o 80 persones a la falla, hi ha 15 en l'executiva, cada X anys has d'estar dins, i això fa que tots... més o menys sàpiguen com funciona, funciona l'executiva, que és el que fa falta, la feina que n'hi ha, i aleshores tots s'han de recolzen un poc per a que tot funcioni. La falla Cris Rei també ha apostat moltíssim per el monument. En aquests últims anys esteu fent monuments molt acceptats i portant-se grans premis, primer premis, és a dir, també és una aposta ferma per a estar ahí. Sempre ha sigut per a la nostra falla el tema del monument i el tema de Ninot una aposta de que sempre hem participat, sempre hem intentat, i si no m'ho hem aconseguit, s'ha quedat a les portes. I sí, és un tema molt important per a la nostra falla, el tema de la falla. Jo no sé vosaltres si teniu alguna opinió de dir, bueno, a curt termini pugem a primera, o tal vegada, no sé si és molt descabellat, pujar a especial. Està entre els vostres pensaments, o directament com ve a dir Ximo, Joaquín, és que deuen esteu molt bé. Jo ho tinc molt clar, no parla per mi. Parlo per la meva executiva, ho tenim molt clar, estem molt bé, estem bé. Esteu còmodes? No és que estem còmodes, és que ens costa arribar on estem. O sigui, jo la comunitat fallera no l'entenc en ningú lloc. O sigui, jo crec que ninguna falla està còmoda on està. Tu planteges uns objectius, planteges un pressupost i complir-lo costa, no és fàcil treure el pressupost. Clar, a major categoria has d'augmentar el pressupost. Y llega un momento que digo, oiga, que no somos tanto, ni tenemos tantas ayudas, ni tenemos nada que podamos llegar. O sea, que al final, ya te he dicho, ya que tiene coincidencia, ya que tiene el capítulo en la faena, y tú sabes hasta en arribes. Si un año, por lo que siga, puedas apostar un poco más, yo te aseguro que la falla, bajo el concepto, no es para tener dinero en el banco. La falla es para gastarse todos los dineros que tienes, pero sense deixar-ne Déu de cap. Exacte. Que no és el mateix. I si jo un any, per el que sigui, tinc una ajuda d'un pare reina o el que sigui, que diu, mira, i tens 3.000 euros per gastar el monument. No ho dudes que va a parar dins del monument. Perquè els altres gastos, en teoria, ja s'han cobert en el pressupost que ho has fet. El que podem millorar, en realitat, és el monument. Si tingués diners, jo no dudaria en clavar-los dins del monument, no me'ls guardaria en un contra corrent. Mira, és que tenim 10.000 euros en el contra corrent, però tu eres una associació cultural fallera,
Tens que treure la posta al monument, no? Claro, que sigui al final el que es veu. Claro, és que podava dir que és, no, i és el fi de l'associació cultural. Coincidim aleshores que totes les falles d'esta secció, incluïm el Sant Josep Raval, que també aposta fermament pel monument, aposteu per el monument. La notícia és, fa apenas una setmana, que l'Ajuntament de Gandia va apostar per el 9 d'octubre per una falla el mes d'octubre, el 9 d'octubre, a la platja de Gandia. Què opineu al respecte? Us sembla una idea original per atraure més artistes o tal vegada optaríeu per un plan B en inversió a les falles o com ho vegueu? Jo crec que això és una cosa que fa l'Ajuntament per promocionar la platja de Gandia. Queda un poc, diguem, fora de la festa fallera, a mi. Llunyà de la festa de Sant Josep. I que ho fa per un tema de promoció de la platja de Gandia, com podia fer d'algun altre event, d'algun altre esdeveniment. Bé, ho fan bé, però crec que no, a la festa fallera en si no sé a quin punt li puga beneficiar. Això el temps ho dirà. El tema és que tal vegada està ben invertit, no? Estos diners en esta comissió, en esta falla, perdó, però ho veieu bé o hauria d'invertir-se més en les falles més que no planten aquests monuments tan grans tal vegada, no sé. Què opineu al respecte, Àlex? Ambes coses a mi em pareixen bé. És necessari que l'Ajuntament participi en les associacions, sobretot en les de menys pressupost, però també aprofitar les falles com a estàndard per a promocionar la platja de la Gandia o el dia 9 d'octubre, pues, me pareix una ferramenta útil perquè és el nostre estàndard de València, les falles. I posar una falla aquest dia, pues, em pareix correcte. És una bona opció. Però també és realitat que les falles com les nostres, que tenen un pressupost més reduït, necessiten també aquesta ajudeta que a lo millor altres falles de secció especial o que tenen un pressupost més solvent no les necessiten. Joaquín, quin és el projecte de Carrer Major per al 2022? Pues ja. Bueno, nosaltres anem a mantenir la mateixa línia dels darrers anys, que sempre ens agrada tindre un monument que estiga digne i el que estàvem parlant, tots en aquesta categoria tenim moltes ganes de traure un monument que els nostres fallers estiguen orgullosos de lo que estem fent per els diners que tractem. Però bueno, nosaltres ni hem ampliat ni tampoc hem reduït. Pese a les pèssimes condicions que hem tingut en guany de pandèmia, pues hem mantingut els pressupostos de darrere anys. Que sí, que a lo millor en guany costarà una miqueta més, perquè alguna festeta se'ns ha tancat, algun soparet de Nadal també se'ns ha tancat, però bueno, al final, si no es traguem per així, tindrem que manejar-nos més en publicitats ara que ara falles i al final gastar els diners, com diu Ximo. No s'ha de quedar ni un duro en el banc, però tampoc s'ha de quedar un deute. I sobretot treballar, no sé si coincidiu, no? Treballar... Treballar molt. Treballar molt i que la gent arrime l'ombro, tant en el que... Nosaltres coneguem com el taller xinès, per dir-ho d'alguna manera, que és en el que es converteixen els casals un mes abans de la cavalcada, del festival, de gent treballant, enduent-se feina a casa, que estem fent flors en casa, que estem fent que no pot anar, estem retallant, apegant, fent de tot, fent un poquet de reciclatge entre tots per a poder traure-ho endavant. Jo crec que és molt il·lusionant, sobretot, el tema de... en nosaltres, com és conegut, tant la cavalcada com el festival, que maneja molt els xiquets, i els xiquets arrastren els adults. Jo crec que és un secret el portar xiquets, que els xiquets vulguin eixir, i arrastrar els pares, perquè els pares han de treballar per a que lluïsca, pares, mares i abuelos i abueles han d'estar tots ahí treballant tant per a la festa com per a ajustar pressupostos i que tot vagi bé. Tinc la sensació que vosaltres el dia 16 de març no teniu, tal vegada, no ho sé, ho pregunte, no teniu aquesta
competitivitat que potser sí que té secció primera o secció especial d'anar per la vostra secció a veure les falles acabades, a veure què tal, a veure si este any guanya jo, guanya l'altre, el veí, o no, o si teniu la mateixa, no ho sé, ho desconec. Però això, però no mos va la vida, ni mucho menos. I clar que tenim, si tots volen guanyar, jo crec que no hi ha ninguna comissió fallera que no vulgui el primer tràmit. Jo crec que no hi ha ninguna. Una altra cosa és que te'l donen. Això ja parlarem, però jo crec que totes les comissions falleres aspiren a lo més. I tu presentes un monument entenent que va de traure una cosa digna i una cosa bonica ahir. Una altra cosa és que el jurat opine pues, que aquesta és millor que aquella, l'altra és millor que l'altra. Pues, molt bé, pues, aquí tinc el premi, tenen la bona. Això, indudablement. Però ja et dic, no mos va la vida ara de voler. Clar que volem. Normal que volem. Però no anem a diguem, com diria jo, no discutirem ni tot el contrari per un tema d'aixòs, nunca. Tal vegada, quin és el secret, i anem a fer-ho global, quin és el secret de la secció segona que es pot marcar, desmarcar d'altres seccions, per exemple, o de la secció primera que teniu vosaltres i ells no, per exemple. No la sé, il·lusió Àlex. Per les falles, jo crec que sempre estem disfrutant de les falles, lluitant i peleant per les falles, treballant per les falles, entenc que no conec una altra falla que no siga la meua, la veritat, però sempre estem fent perquè la falla siga, continuï i involucrant-nos en més projectes, en més activitats, ja sigui engalonament, teatre, i en la diversitat està el gusto, per dir-lo d'alguna forma, no? Quan més obris l'abanico, més probabilitats tens de que la gent de la falla vulgui participar en algun dels projectes. I com no tenim aquest pressupost per a dir anem a guanyar el primer premi, tenim que obrir aquestes portes i a l'obrir-les la gent torna, és el que té. La secció segona és lluitar i lluitar i lluitar, crec jo. Jordi, coincidixes? Sí, jo crec que el que fa és això, la il·lusió i la necessitat, el tindre que fer tot, el tindre que innovar moltes vegades perquè per a poder traure endavant un pressupost has d'innovar en anem a fer una altra classe de sopars de divendres, anem a fer un destapats, anem a fer el que siga, anem a portar, pues, jo què sé, anem a portar truites de Creïlles i a cobrar un euret al que es pega, i això en l'executiva pues, una truita cada un, i la setmana que ve portem no sé què, perquè cada euro compta, és una secció en el que cada euro és importantíssim i sempre estàs innovant i fent una festeta, fent unes disfresses o un diumenge, ara els diumenges pues, fas un dinar per a que la gent vinga a fer cavalcada, a treballar, saps? Però a més pues, fem els macarrons, no? i dos obrets a cada un i així pues, traguem, dinem i fem festa, i això és fer falla. Al final això és la falla, fer falla és això, és fer dinars, fer sopars, clar, la gent... perquè Joaquim, per exemple, abans això no passava tan a sovint, és a dir, el fer un motiu de festa, qualsevol motiu, qualsevol data a l'any, fer una festa tematitzada a la comissió, abans no se plantejava aquesta idea, veritat? Ha evolucionat molt en aquest sentit. Sempre ha hagut, cada falla té una tradició, alguns fan divendres, uns altres dissabtes, però ara sí que serveix de veure que està diversificant-se més. Diumenge és el que diu el senyor... com era? Jordi. Les fem paelletes per a fer cabalgades, per a fer faena, per portar, o un dissabte un soparet per lo mateix, i és manejar a la gent per a que s'involucre. I el que l'havies comentat de la secció segona, per a mi la secció segona jo crec que és la més igualada de totes les seccions. En tema de pressupostos i monuments. Ese es un poc el titular, no? Per a mi jo pense que sí, que la més igualada, i any tras any algú es queda fora i dius per què m'ha quedat jo fora un any? Sí, perquè és molt difícil, no? Perquè esteu molt igualat. Jo de compte que estem a la meitat de les falles, la segona. De la primera, l'estada especial, la primera, la segona, la tercera i la quarta. Què vol dir? Que jo crec que són les falles més estables dins del món faller. Són més estables, són més iguals, tenim més o menys els mateixos fallers, descensos, i és el que deia Joaquim, que nosaltres estem en una secció molt igualada, estable i igualada. Que més o menys es podeu
codejar i no n'hi ha molta diferència, veritat? No, ja t'he dit que el post tu veus un monument de per exemple Lluís Velda i uno de Carrer Major i ella queda segon i jo me queda fora i per què? Si són quasi igual, estan els dos superbonicos. Molt difícil tu trobe també per a els jurats qualificar la nostra secció. Suposa que ara ja de cara a este 2022 i també en els propers anys hi ha que reinventar-se i hi ha que tirar endavant, no? Més units que mai i amb la col·laboració de la resta dels membres de la comissió, no? Que fan eixa pinya, no? I tornar a fer falla, tornar. Lo més important és el que diu l'home, que és la gent jove. La gent jove és la que s'ha d'involucrar. Sí. Perquè al final... Coincidís Jordi, coincidís Ximo, Àlex, en aquest cas... Els majors anem fent majors i els joves són els que tenen que tirar endavant i els que tenen que fer el comboi i les falles es mereixen per la gent jove. Pues jo crec que és un poc el missatge que hauríem de donar, no? A tots els que estan veient-nos, que la gent jove estiga ahí, que torni a la comissió, que vinga a la falla, que es porti el bocadillo des divendres, que tornem a motivar un poquet el costum, no? La costum d'anar a... Sí, ara és una miqueta diferent per el tema de la pandèmia, però n'hi ha que adaptar-se. Això ha vingut per a quedar-se, no? No s'ha d'anar demà a la pandèmia. I hem de fer les festes en unes mesures i... anar al casal en unes mesures i tots hem d'amoldar-nos a la situació com està, perquè el que nosaltres no volem és que les falles s'acaben, nosaltres el que volem és festa i que les falles continuen per, bueno, hasta si ja tenim quasi 100 anys la falla de Carrer Major, pues uns altres 100 per lo menos. El que vinga. S'aventureu a pronosticar algun... Per a la vostra comissió, cada una la seua, com traureu el monument, no sé, voteu perquè el meu monument este any serà molt millor o no, o cada un és molt modest i no s'atreveix a mullar-se, no sé com ho... Jo l'any passat em vaig mullar. El vas mullar. I l'he guanyat. Vas guanyar el primer premi. Em vaig mullar. Vols que em mulli un any també? Mullat, no? Mullat. Nosaltres encantats de que te mulles. Jo no sé si guanyaré. Però que jo vaig presentar un monument per guanyar, això ho tinc segur. Coincidiu els que estem així? Jo crec que no guanyé, això ja vindrà. Jo crec que també és en Lluís Arrabal pot entrar en la... Això és el bonic de la nostra categoria, que tots anem a guanyar, no anem a especular. Però que ja t'he dit que del primer al quint n'hi ha molt poca diferència. Doncs ho sabrem el dia des de març a la plaça de... Esperem que a la plaça de l'Ajuntament de Gandia, on es donin aquests premis, esperem que tot es normalitzi i puguem estar ahí i conèixer aquests premis de la secció segona d'aquest any. Gràcies a vosaltres per vindre així a este casal, per inaugurar-lo, per estar amb nosaltres una nit tan especial que estem ahí a les portes ja de les falles. Ens veurem, sabrem què és el que passa al voltant d'esta secció segona i el proper dimecres estarem amb els presidents de la tercera secció. També volen saber, per què no, la seva opinió d'esta important secció, no menys important, i també sabrem moltes coses i esbrinarem tot el que està passant en les falles de Gandia. Això serà el proper dimecres. Nosaltres ho deixem així. Recorden que també tenen un programa faller a la ràdio, a la cadena SER, tots els dimarts en Hoy por Hoy Gandia de la cadena SER de Ràdio Gandia, aquest programa de SER Faller. No s'ho perguen. Parlarem de moltes falles i nosaltres ens veurem així a Telesafor. Molt bona nit, adeu. Compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin ha patrocinado el Casal.